El primer que necessitem és anar a les preferències, a l'apartat esquerre prémer correu i a continuació a filtres. Aleshores crearem un filtre nou, el definirem amb un nou descriptiu amb el que el puguem identificar posteriorment. Aleshores definim per a quins missatges volem aplicar aquest filtre. A continuació definim la condició que volem, en el nostre cas, tots els missatges que el seu assumpte contingui la paraula Facebook. Posteriorment, afegim les accions a realitzar amb aquests missatges. En el nostre cas, els descartarem. Un cop fet, premem a D'acord. Ens hem d'assegurar que deixem marcada l'opció del filtre. Un cop fet, premem a Desar, tornem a la safata d'entrada i ja hauríem acabat el procés. El podem repetir tantes vegades com filtres vulguem.